Tot i que a dia d'avui només en queda en peu la Torre Roja, al segle XII, Sant Pere de Vilamajor tenia un important palau comtal. De fet, és en aquest palau on probablement hi va néixer el primer rei de la corona catalana-aragonesa, Alfons I el Cast. Amb aquest rerefons, la festa del Vilamagore medieval és tota una recreació de l'època que compta amb més de 300 voluntaris. Aquesta festa, com que es fa per nosaltres mateixos, si tu vols, perquè la gent que col·labora ho fa desinteressadament, altruistament i perquè és la seva festa. A més, aquesta festa suposa tot un aparador per a aquest petit poble del Vallès Oriental. És la festa on més gent ens ve de fora, per tant donem a conèixer Sant Pere amb molta més gent, perquè ens venen una mitjana d'entre 3.000 i 4.000 persones entre dissabte i després diumenge unes 3.000, 2.500, depèn de l'any. Impulsat per primera vegada el 1993 per l'actor Alfred Luchetti, des de fa 2 anys, el Vilamagore ha incorporat de nou les adaptacions teatrals en la seva programació.